Nosaltres veiem aquest document amb preocupació, no creiem que sigui una bona base per poder establir el model de finançament que necessitem. No? La nostra preocupació és que si ens l'estudiem bé, i ho hem fet, no? Hem tractat de trobar-hi totes les pistes i no veiem com, a partir d'aquest document, podrem desenvolupar el model de finançament que vol l'Estatut. L'Estatut vol que hi hagi un canvi de model, canvi precisament perquè hi hagi estabilitat, no? Una reforma de fons perquè pugui seguir funcionant el conjunt del sistema. I però ha de ser un canvi. I aquí no veiem realment les peces que el poden fer possible. Jo he volgut dir en el Consejo i en el vicepresident, en persona, per tant, he dit, no els estranyarà que hem dit que ens semblava decebedor, insuficient i preocupant. La veu que avui venia aquí era la veu de Catalunya, no? La veu del govern, per suposat, jo estic al Consejo representant el govern, però també la del principal partit de l'oposició, demostrant fins a quin punt aquest és un tema important a Catalunya i un tema que anem junts.